De procedència del Marroc que guanya, es proclama i renova el títol de l'any passat a Canet. Aquí la tenim descalça, corrent descalça, creuant la línia d'arribada, guanya Obukir. Aquí tenim la Marina Guerrero de la Vinent Manresa, la Marina Freixa, la Conservia Catalunya, les segones sense escapat el número 9. L'important també és la posició per la classificació per clubs de la Cromació Atlètica Catalunya. La campiona de màsters també està aquí, arribant dels de dalt. Catalunya molt ben posicionat pel títol de campiones, que ben segur aconseguiran els primers resultats oficials. En Carme Núñez, del Club Atlètic Vic. ¡Viva la marca! ¡Vale, va, va! No quedaria por la cul, no? 164, passant la línia d'arribada. Eloi Andreu, fa uns anys campiona catalana absoluta de cross. Avui de les primeres posicions en el cross curt de 4 quilòmetres. Aquí la importància de guanyar un lloc és fonamental, perquè la classificació per equips es sustenta amb les posicions, no amb el temps, no amb la suma del temps ampliat, sinó amb els llocs. Vol dir que quan menys punts es fan... La càmera de requeriment. Atenció, atletes masculins. Càmera de requeriments. És la zona delimitada per les tanques de plàstic de color blau. Pas previ a la sortida. Sobretot, esteu atents al pas previ. Com sabeu, ja per la vostra experiència, és la càmera de requeriments on us heu ara de posicionar per anar a la sortida. Recordem que el campionat és absolut, puntuen la sub-23, la sub-20, també les veteranes, si fa falta, amb la classificació per aquí. Hi haurà els premis de les tres primeres individuals. Recordem que aquí hi ha una col·lecció de títols entre les tres. L'Eduai Obukir, la Marina, tant les especialitats d'Ustà. Núria Carné fa els honors a les de la grupa. Ha deixat-ho, hem de ficar-hi. Ha sigut el
Ha anat a trotar. Bueno, doncs, agafi-la vostè. Pugi aquí dalt. Thank you.